Enginyeries UPF, hem començat aquest any un projecte amb Barcelona Activa de l'Ajuntament de Barcelona amb l'objectiu de fomentar la creativitat amb l'ús de les noves tecnologies. Les activitats que inclou el projecte són diverses i van, per exemple, des d'activitats on els nostres investigadors van a les aules, el que anomenem càpsules de ciència, amb la idea de portar els coneixements que ells tenen a les aules dels propis instituts a tallers interactius que es realitzen aquí a les aules de la Universitat Pompeu Fabra. Les temàtiques que s'inclouen en el projecte tracten les tecnologies més capdavanteres i van des de, per exemple, intel·ligència artificial, big data, ciberseguretat o l'internet de les coses, i que són les àrees d'expertesa dels professors d'enginyeries UPF. Avui ens visita l'Institut 25a Olimpiada de la ciutat de Barcelona i venen a fer el taller Hackers Matemàtics a la xarxa. Els nois i noies descobriran en aquest taller quines són les matemàtiques que s'amaguen darrere del món de la ciberseguretat. Farem un recorregut històric que va des de com xifraven els romans a quines són les matemàtiques que hi ha darrere del Bitcoin. Totes aquestes activitats s'ofereixen de manera gratuïta a tots els estudiants dels últims cursos d'ESO i batxillerat de la ciutat de Barcelona.